Bon dia, benvinguts i benvingudes a la roda de premsa de Tempo. Avui comptem amb intervencions de Joaquim Nadal, president de la Fundació La Ciutat Invisible, Miquel Molins, president de la Fundació Banc Sabadell, Salvador Sunyer, director de Temporada Alta, i Núria Martínez, professora de l'Escola Pia de Salt. També tindrem una intervenció gravada de l'actriu i escriptora Estel Soler. Sense més, jo cedeixo la paraula a Joaquim Nadal. Endavant. Molt bon dia i gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa per presentar la 5a convocatòria del programa A Tempo que organitza la Fundació La Ciutat Invisible amb la col·laboració de la Fundació del Banc de Sabadell. Com sabeu, aquest programa el que tracta és d'acostar les arts escèniques a l'escola i intentar trencar la separació entre cultura i educació i portar les arts escèniques a l'àmbit educatiu i d'aquesta manera integrar les arts escèniques en els programes educatius i d'aquesta manera aconseguir uns resultats més plausibles pel que fa al coneixement de les arts en l'àmbit de l'escola. La Fundació La Ciutat Invisible tracta de diferents activitats i procura, per voluntat i amb l'impuls de Vitó, que és l'empresa que programa el Festival Temporada Alta, d'obrir el debat al voltant de la ciutat i la cultura, i el que tractem de fer és, des de Girona, però amb una vocació d'estendre l'activitat de la Fundació arreu, reflexionar sobre la interacció entre ciutat i cultura, educació i cultura, i tractar d'integrar aquests diferents aspectes en una sola visió que ens ajudi a entendre la interacció permanent entre tots aquests factors. Nosaltres creiem que el paper de la cultura en la configuració de la ciutat del present i del futur és fonamental i en aquest sentit la Fundació dedica els seus esforços, la seva reflexió, els seus debats a aquestes qüestions. I un dels àmbits en els que intervenim és el de les arts escèniques a l'escola i és per això que estem ja davant de la 5a convocatòria d'A Tempo. De la mateixa manera que aquest any, i ja ho explicarà en tot cas en Salvador Sunyer d'una forma subsidiària, però Temporada Alta està en la seva 30a edició, A Tempo està ja en la seva 5a edició. I el Festival de Dramatúrgia, que forma part d'A Tempo, està ja en la seva 3a edició. I això vol dir que, en fi, les tradicions s'inventen i es fabriquen i es consoliden amb el pas del temps. I després de 30 anys podem parlar del festival que és Temporada Alta i després de 5 anys podem parlar que l'experiència en les escoles de Girona i de Salt del programa A Tempo és una experiència reeixida, que té una demanda molt alta, que la té internament en els centres educatius de Girona i de Salt, però que també la té fora de l'àmbit estricte de l'àrea urbana de Girona, i això ens obliga a fer alguna reflexió sobre de quina manera generar coneixement que sigui exportable sense que es pugui traslladar el programa A Tempo que es fa a Girona i a Salt a d'altres centres educatius de d'altres poblacions. Però jo crec que el fenomen de l'expansió i de l'acceptació del programa és una clara mostra de com estan les coses i de com la gent espera i demanda aquest tipus de programes que són molt actius i que provoquen una gran... La gent s'hi adhereix d'una forma molt entusiasta perquè ho troben a faltar i ho necessiten. Concretament, simplement per situar-vos, en la darrera edició, que és la de l'any passat, del curs passat, s'han mobilitzat uns gairebé 4.000 estudiants, 3.983, hi han intervingut 841 docents, han participat del programa 85 artistes i formadors i s'han fet 287 accions educatives. I el que és més important és que, pel que fa als centres de Girona, s'ha arribat al 62% de les escoles públiques de primària,
el 100% dels instituts públics de secundària i el 55,6% dels centres concertats. Mentre que a Salt hem arribat, i amb la plena ocupació, en els centres de primària i en els instituts de secundària i el 75% en els centres concertats. Deixem-me afegir també que tot això no seria possible sense l'aportació de la Fundació del Banc de Sabadell i és per això que ara em complau moltíssim de passar la paraula al bon amic Miquel Molins, president director de la Fundació Banc de Sabadell. Ja està. Tinc la paraula. Moltes gràcies. La veritat és que per nosaltres és una satisfacció i particularment aquesta sensació de que cada tardor, és a dir, tornem amb la Tempo, com has dit perfectament, és ja una tradició i és una tradició, diguem-ne, molt literària. Els 5 edicions recorda les Bernard d'Alba i recorda, diguem-ne, moltes altres coses en la literatura. Per tant, 3 ja és la consolidació, 5 és molt més que la consolidació. Jo crec que a Tempo està perfectament consolidat, el mateix que, diguem-ne, que temporada alta, i crec que a Tempo compleix, i en aquest sentit és per això que a nosaltres ens és especialment satisfactori, compleix allò que ja l'any passat vam dir, és a dir, aquesta vocació de formació per part de la cultura. Jo crec que després de la pandèmia, o en aquesta situació encara de mig post-pandèmia, és evident que la cultura té que veure amb la salut, segurament, amb la salut de les persones, i haurà de tenir que veure amb la salut de les persones, però sobretot les institucions culturals de tot tipus, és a dir, festivals, diguem-ne, però també institucions permanents com teatres, diguem-ne, sales de concert, museus, tindran cada vegada més una raó de ser fonamental, que és l'educació i la formació. A part de l'entreteniment, que segurament és lícit i necessari, però la cultura assumeix aquest paper de formació de les persones o jo crec que no complirà amb allò que és la seva raó de ser. A Tempo és un programa transformador i això és el que li dona sentit i és el que garanteix, jo crec, el que està determinant el seu èxit. Èxit que, com has dit, i no hi entraré, en el creixement, és a dir, quan un festival o quan una activitat d'aquesta mena creix és sinònim de bona salut, però creix no només a Girona, sinó també especialment, per nosaltres és especialment interessant la possibilitat de pensar a Tempo o de fer a Tempo, com ja s'està plantejant, en una ciutat diferent com és Sevilla, molt allunyada de la cultura, diguem-ne, en aquest sentit nostre i de Girona, però en tot cas per veure que realment és un projecte i és un programa que no és local, sinó que té una vocació, diguem-ne, universal, podem dir-ne gairebé universal, i el provar-ho a Sevilla és, en certa manera, confirmar que sí, que realment, diguem-ne, l'hem encertat no només en aquest aspecte de posar en relació cultura i escola, sinó també, diguem-ne, de pensar en aquest cas l'activitat teatral com una activitat formativa de primer ordre i no només, diguem-ne, en un lloc concret que pugui ser Girona, sinó aplicable a qualsevol circumstància, a qualsevol altre context. Per tant, des de Fundació Banc Sabadell, simplement, ja dic, agrair a tots els que ho feu possible, diguem-ne, que això tiri endavant i, en tot cas, felicitar-nos de poder ajudar o de poder col·laborar amb tots vosaltres amb Ciutat Invisible i amb temporada alta perquè a Tempo continuï creixent i s'extengui. Res més per part meva. Moltes gràcies, Miquel. Costa de trobar un sponsor tan integrat en la filosofia del projecte. Vull dir que a vegades hi ha una certa distància entre aquell que ajuda financerament a desenvolupar un projecte i el nivell d'assumpció dels principis que mouen el projecte. En el teu cas, acabes de demostrar fins a quin punt la fundació que presideixes té clar que aquesta és una aposta de futur, que és un programa innovador i que dona bons resultats
n'estem contents, n'estem agraïts i, en fi, ens complau molt de tenir-vos al nostre costat. I ara passo la paraula a en Salvador Sunyer, director del Festival Temporada Alta, perquè ens expliqui la programació del nou A Tempo d'aquesta 5a edició. Bé, bon dia. En primer lloc, el que deia ara en Quim Nadal és exactament així. De fet, amb la Fundació Banc de Sabadell no és tant que sigui un sponsor, sinó que són companys de viatge, perquè no és una qüestió de diners solament, sinó de col·laboració d'idees, sobretot d'idees també. Per exemple, tot el de Sevilla, que explicarem un moment després, va sortir de la Fundació Banc de Sabadell, no de nosaltres, i això és una cosa raríssima. Per tant, gràcies per això. D'altra banda, A Tempo va començar fa 5 anys, va començar en una línia que a tota Europa era molt oberta, a Catalunya molt poc encara, que era la línia aquesta de treballar conjuntament formació i arts. Ara porta 5 anys, l'any passat, el darrer, era l'any de Covid, cosa que ho va fer molt difícil. Penseu que quan es fan coses a les escoles s'ajunten grups, etc. Tot i així, si heu vist pels números que ha dit en Quim Nadal, que va funcionar superbé, i encara més, 600 professors van col·laborar o van treballar a les àrees de formació que fem per professors que també hi són. Per tant, tot i les circumstàncies, nosaltres creiem que va ser l'activitat d'aquest tipus que va tenir, que va funcionar més a aquesta nostra zona. Aquest any, quan digui els números, són escandalosos, és un desastre de tanta gent que vol participar-hi, però ja ens en sortirem. Molt ràpidament, per no atabalar. Aquest any presentarem a les escoles 9 espectacles diferents, en formats que no havíem fet mai. Els formats eren normalment, el que en diguem temporada alta a l'aula, fets a les classes. En aquest cas, inclourem formats grossos que ocupin tota l'escola. Per què? Perquè és bo cohesionar tota l'escola al voltant d'una idea, al voltant d'un projecte. Per tant, primer, aquests 9 espectacles que s'ofereixen a totes les escoles i instituts de la zona. Després, 6 tallers d'escriptura teatral, és a dir, no es tracta solament del que entenem normalment per teatre, sinó també d'una altra cosa que és elemental en el currículum de la gent, que és l'escriptura. És una de les coses que més falla, per desgràcia, a moltes escoles. Per tant, 6 tallers d'escriptura teatral. Hi haurà també el torneig de dramatúrgia que farem, 4, només en podem fer 4 perquè voldrien més, però no tenim estructura per fer-ne més, que és l'Institut Montilivi, l'Institut Ermessenda, l'Escola de la Salle i l'Institut Vallvera de Salt. Aquests tallers tindran uns que els ensenyaran la primera part, que és escriure, l'Albert Forns, escriure, simplement escriure, uns altres, dues dramaturgues, l'Estel Soler i la Cristina Clemente, que faran la dramatúrgia, l'escriptura dramatúrgica, diguem-ne, teatre, i després tindran, ja ho sabeu, una fase següent en què un cop triada l'obra que representarà cada un dels instituts, obra escrita per un noi en col·laboració de tots, doncs, o una noia, doncs llavors el que farem és posar-hi un director i uns artistes d'aquests que ells coneixen de primer nivell perquè les defensin. Per tant, aquest serà l'altre apartat del tornejos de dramatúrgia. Hi haurà un altre que serà el de formació de professors. En el de formació de professors ja estem dibuixant ara que a la primavera el presentarem el programa definitiu que farem aquest any, perquè la formació de professors és bàsica per una raó, i és que els professors no estan habituats a entrar al món artístic directament a l'aula, sinó en forma d'història de l'art, en forma de la literatura, i per tant en volem o proposem que treballin conjuntament amb artistes per això. I també hi ha un nou apartat que és un arxiu d'eines digitals que nosaltres oferim a les escoles perquè puguin fer servir els que vulguin i com vulguin arxius digitals fets per artistes com Marcel Tomàs en teatre o com en Jordi Oriol, també en teatre, o com en dansa. Hi ha finalment també un altre apartat que és Crea el teu projecte. Crea el teu projecte vol dir que l'Institut o Escola que ens porta un projecte artístic que ha de durar tot l'any, nosaltres l'assessorem, l'ajudem, li busquem artistes perquè siguin allà i treballin amb ells i els busquem, a més també, recursos. En aquest cas, l'Institut de Salt, Salvador Sunyer, treballarà amb la companyia José i sus Hermanes, una de les companyies de teatre contemporani en aquest moment més valorades de Catalunya, i estaran treballant tot l'any. Ara mateix, quan veníem aquí, eren en el Teatre de Salt, treballant les noies i els nois de l'institut amb tota la companyia.
I finalment, dintre del mateix projecte Tempo, hi ha un altre apartat també, que són les escoles tàndem, que vam començar primer nosaltres sols a l'Institut de Salt amb la Fundació La Pedrera, és un projecte que surt de la Fundació La Pedrera i que llavors, junt amb Girona Est, hem portat també a Vilarroja, l'escola de Vilarroja, Font de la Pólvora i l'escola Pia de Vilarroja. I això ho fem amb la idea, en els casos dels tàndems, no es tracta solament d'anar a fer coses del món artístic, sinó que es tracta, a més, de canviar tot el funcionament de l'escola, la dinàmica de l'escola, la forma d'ensenyar de l'escola, a partir del que es pot aprendre una mica del món artístic. En el cas de Sala és l'últim any, en el cas de Girona Est, és a dir, Vilarroja, Font i l'Escola Pia... La Sagrada Família. Perdó, la Sagrada Família, sort d'en Quim Nadal, l'Escola Pia era la de Sala amb qui es fa un altre projecte. La Sagrada Família de Vilarroja, doncs aquest any serà el tercer ja. En aquest moment el que hem fet és convocar i tenim les sol·licituds que hem rebut d'escoles. I aquí aquest any hi tenim el drama, per entendre'ns. Aquest any hi ha 139 sol·licituds, 74 més que l'any passat, és a dir, el doble, i de grups inscrits aquest any, grups vol dir grups classe, de grups classe inscrits en tenim 391, és a dir, 153 més que l'any passat, quasi bé el doble. Què passa amb això? Que hem arribat a un límits que nosaltres no podem dir que sí a tot, és impossible, ho fem tot gratuït, recordeu. Nosaltres podrem fer aquest any aproximadament unes 100 activitats, podrem pagar i tirar endavant unes 100 activitats. Amb quin criteri ho farem? Ho farem amb el criteri que cap escola se'n quedi sense, de les que han sol·licitat, ni una se'n quedarà sense, però els que en demanen diversos no els podran tenir tots. I en aquelles escoles en què és possible, per normativa de l'escola, ajuntar dos grups, que n'hi ha que es pot fer, doncs ajuntarem dos grups perquè menys grups quedin fora encara. Pel que fa a escoles, de 59 que n'hi ha entre Salt i Girona, tenim sol·licituds de 53. Només n'hi ha 6 que no hagin demanat. Per tant, és una mica un problema que no tant, però també el tenim a temporada alta, que és, diguem-ne, d'un excés de demanda, però nosaltres ara el que hem de fer és exprimir-nos una mica el cervell per intentar donar més oferta, perquè el que és evident, ens sembla a nosaltres, és que això, que ara tot Catalunya s'està començant a treballar a partir dels documents que ha fet el Conca, etc., que és arts i escola, treballem junts, doncs tiri endavant. Finalment, només dues frases, el que deia el senyor Miquel Molins. A nosaltres, a banda de Girona, ens demanen fer el tàndem en molts llocs. Llocs de fora de la província, de Girona i de Salt, ens ho demanen molts, i en aquests els hem dit i els direm: nosaltres us ajudarem a tirar-ho endavant, nosaltres podem fer-ho, el que nosaltres no tindrem més diners per fer-ho. Per tant, vosaltres haureu d'anar al vostre Consell Comarcal o al vostre Ajuntament per poder-ho fer. A tots els que ens ho hem demanat els hem dit això i estem ara en tràmits per intentar ajudar tots els que puguem. A banda d'això, des de la Fundació Banc de Sabadell ens van dir: a Sevilla això hi hauria interès i estaria bé que intentéssiu, a partir de l'experiència d'aquí, ajudar allà a engegar un projecte així, i això és el que estem fent ara. És a dir, nosaltres hem fet diverses reunions i trobades amb la gent de Sevilla i la nostra idea seria i serà començar ja aquest any, aquesta tardor, a fer una primera part de formació a Sevilla per a professors. De moment el que farem allà és formació per a professors. Tinguem en compte que les realitats són diferents. No hi ha allà la tradició que hi ha aquí encara d'arts i escola. Hi ha gent que hi treballa gent de Conarte, gent de Carasso, etc., però no hi ha aquesta tradició. Però, en canvi, sí que hi ha gent avançada que han dit que els agradaria intentar de fer això. Per tant, nosaltres entrarem a ajudar a engegar això a Sevilla i això ens dona potser una mica la raó, una cosa que havíem dit en anteriors edicions, que crèiem que tenia sentit. És a dir, fer una cosa en un espai molt acotat com és Girona i Salt permet engegar projectes com a proves pilot que llavors siguin segurament escalables. Per tant, la nostra idea seria, si això podem ajudar a altres llocs, altres ciutats, altres escoles de la resta de Catalunya, d'Espanya o d'allà on sigui, nosaltres encantats de la vida, i aquesta és la línia en què també treballem.
Res més, així molt dit ràpid, per no devalar, no us dic totes les obres perquè seria llarg i pesat, però les teniu totes en el dossier que teniu, per tant, amb això ja ho teniu. Gràcies, Salvador. I està clar que amb la demanda que ens acaba d'explicar en Salvador, la feina que tenim tots plegats és tractar de no morir d'èxit, és a dir, de trobar les sortides per assegurar que som capaços de respondre a aquesta demanda, de fer-ho mantenint la qualitat i de, en tot cas, no acabar assumint la totalitat de la demanda perquè en termes tant econòmics com pràctics és de fet impossible. De manera que, en fi, ens complau aquesta ràpida aproximació al 100% dels centres educatius de Girona i de Salt, 53 de 59 és ja pràcticament arribar al 100%, i per tal d'explicar una experiència concreta, li hem demanat a la Núria Martínez, professora de l'Escola Pia de Salt, que ens expliqui la seva experiència en l'aplicació del programa Tempo a la seva escola. Hola, bon dia. Soc la Núria. Fa un parell de cursos i iniciàvem el projecte de crear el teu projecte. Se'ns oferia des de temporada alta, des de Tempo, participar en aquest projecte acompanyats d'una persona que en sabia, d'una actriu, en aquest cas de la Rosa Gámez, i la idea del projecte, l'objectiu principal era que els nens i nenes poguessin crear la seva pròpia obra d'art, el seu propi teatre a l'escola. D'alguna manera se'ns ofereix aquesta oportunitat que nosaltres valorem molt positivament i una mica la idea que teníem era com nosaltres podíem aplicar el que eren les arts escèniques a dins d'una escola que encara estava en creixement, que estàvem en obertura i d'aquesta manera poder treballar a través del teatre tota aquesta part lingüística que és tan important a les escoles. El que comentaven abans, una mica tot el tema de l'escriptura, que a vegades ens costa trobar-li un cert enfoc, com treballar aquesta part de l'art que en el currículum a vegades ens queda encara una mica al marge, però que d'alguna manera desperten als nens i nenes una sensibilitat que és extraordinària i ens va semblar una excusa ideal per començar a implicar-nos a nivell teatral a l'escola. D'alguna manera, com a mestres, vam tenir la gran sort d'estar acompanyats per la Rosa, una persona que en sabia, que ens va voler fer també una petita formació i ens va explicar una mica que la idea del projecte i el que estaria molt bé aconseguir era que tota l'escola, des dels més petits fins als grans, que eren qui acabarien representant i que eren aquesta obra, hi estiguessin implicats. Ens vam trobar amb la Covid i, per tant, el projecte va quedar una mica aturat. Tota aquesta línia transversal que teníem com a escola va quedar una mica aturada, però sí que és veritat que, malgrat la Covid, vam poder acabar reprenent el curs passat el projecte i, malgrat no tot el col·le hi va poder participar, els alumnes de sisè de l'any passat sí que van poder tancar el seu teatre i la seva obra. Bé, d'alguna manera pensem que el més interessant o el més interessant amb el que ens vam trobar és que va ser una oportunitat d'aprenentatge, no només a nivell lingüístic, sinó que a més va ser una oportunitat de creixement personal, un moment on s'estableixen molts vincles entre els alumnes, on ells i elles comparteixen, han de prendre decisions i es fomenta molt l'esperit crític. Per tant, a nivell d'experiència ja la valorem molt positivament, la implicació de l'art i tot el treball lingüístic que es va fer, però sobretot a nivell d'escola valorem molt tota la part personal, que al final també és del que més ens importa, que aquests nens i nenes que potser dins de l'aula en alguns moments es poden sentir atrapats, tinguin un espai on ells i elles se sentin que poden formar part d'un projecte, se sentin que allò és seu i se sentin que ells també poden construir alguna cosa que es pot ensenyar després a les famílies, als companys de la classe o a ells mateixos. Per tant, d'alguna manera, l'experiència va ser molt bonica, ha sigut molt interessant i esperem ara, nosaltres com a centre que hem tingut l'oportunitat de créixer en aquest àmbit, seguir-ho aportant a l'escola a nivell intern, però no desvincular-nos d'aquest aprenentatge que hem fet tant com a docents com amb els nens i nenes. Gràcies, Núria. I ara, per acabar aquesta roda de premsa, presentarem
una gravació de l'Estel Soler, actriu, que ens explicarà la seva experiència de participació en el primer torneig de dramatúrgia. Hola a tothom, què tal? Em sap greu no haver pogut ser finalment en directe en aquesta roda de premsa, però us deixo aquest vídeo perquè us vull explicar una mica com he viscut l'experiència d'aquests 2 darrers anys del torneig de dramatúrgia dels joves als instituts des de Tempo. Primer vull deixar clar que em sembla, i així ho hem corroborat tant l'Albert Fons com la Cristina Clemente i el Jordi Oriol, que hi va ser l'any passat en substitució de la Cris, corroborar que any rere any veiem que això és una iniciativa que celebrem que es tirés endavant perquè la trobem absolutament positiva i perquè, bé, personalment crec que cultura i educació han d'anar sempre de la mà. De fet, haurien de ser per mi un sol departament. I crec que aquesta iniciativa és molt important perquè, per una banda, estem arribant als joves i els estem obrint les portes, en concret, a més, a Girona i encara més a Salt, on sabeu que la taxa d'immigració és encara més alta i, per tant, ens trobem davant de grups de joves que moltes vegades no han anat al teatre, que malgrat que tenen sortosament aquestes programacions tan potents a les seves ciutats anualment i en especial durant la temporada alta, doncs perquè estem errant com a societat i perquè des del govern no s'estan fent prou bé les coses en termes d'educació i cultura, no s'han sentit interpel·lats i no s'han sentit que se'ls estigui cridant i que, malgrat hi pugui haver peces que siguin del seu interès, no han anat al teatre o pràcticament no hi han anat mai. Aquesta és una pregunta que soc fer quan he començat aquests 2 anys les classes i molts pocs d'aquests alumnes, potser algun de Girona, que clarament era un institut amb nanos, diguéssim, d'un estatus social més benestant, sí que, ja sigui via institut o a través dels seus pares, alguns hi han anat, però no és la situació generalitzada. Per tant, els estem obrint la porta a la cultura, a l'art i, en aquest cas en concret, al món del teatre. I el que veiem és que això els interessa moltíssim. Destacar també que sempre tenim un prejudici sobre els joves, sobre els adolescents i els hem tractat moltes vegades fins fa poc amb el terme de ninis i els veiem com persones a les quals costa cridar-los l'atenció i mantenir aquesta atenció seva en una cosa que els interessi. I ja us puc dir que en la meva experiència en les classes han estat absolutament concentrats, motivats i... Bé, el vídeo era llarg, ja ho hem dit, passaríem els 3 primers minuts i us l'enviarem sencer, perquè dura 12 minuts, perquè es repassa molt la feina que han fet, us l'enviarem sencer a la premsa perquè el pugueu veure i tenir tots. Molt bé, doncs ara obrim el torn de preguntes que coordinarà la Maria. De moment no tenim cap pregunta. El que sí demanaria, si voleu explicar vosaltres acabar alguna cosa, deixar 1 o 2 minuts, a veure si mentrestant s'ho estan pensant. En veig una, en sortia una de Jordi Bordes, he vist? Sí, del Punt. Del Punt. En sortia una sota que deia grosso modo... Sí, ara el veig. Igual us l'han enviat a vosaltres directament. Sí, és a dir, la pregunta diu en Sunyer diu que es faran espectacles per a tota l'escola en comptes de funcions només a l'aula. Ho he entès bé? Què vol dir això? Això vol dir que amb el tema Covid els projectes eren exclusivament pel grup classe. Aleshores, ara, no per tot, però en algun lloc s'obre l'opció de fer, primer, d'ajuntar 2 grups en una funció i després, en algun cas el que presentem, que no ho havíem fet mai, són espectacles que no és de posar-se en una classe 2 a davant i fer l'espectacle, sinó espectacles que es mouen per tot l'entorn de l'escola, de manera que
en aquest cas l'espectacle, que el teatre no es visqui només a dintre l'aula, sinó que es visqui com una activitat de tota l'escola conjuntament. Per què? Perquè una de les coses importants, i això ja ho hem vist amb la formació, és que les escoles no són un piló de classes tancades i cadascú va a la seva bola, sinó que són una gent que han de treballar d'una forma més o menys comunitària. Per això se'ns va demanar i ens va semblar, sobretot Alejandro, la Lila i la Marcela, de dir, va, intentem algun projecte que sigui així, i aquest any n'hi ha com un Nimbus, per exemple, n'hi ha alguns d'aquest tipus. Hi havia una altra pregunta sobre Sevilla. Sí, tenim una pregunta de la Gemma Tubert, de l'ACN, que pregunta sobre el projecte de Sevilla. Si ara es comença amb la formació del professorat, però la idea és tenir una tempo a Sevilla? A veure, en principi, nosaltres creiem que aquests projectes són projectes que han d'estar molt arrelats a la zona. Per tant, nosaltres creiem que en tots els casos aquests projectes s'han de fer conjuntament amb la gent de la zona. Nosaltres, per això, vam contactar amb gent d'allà, el que es diu SEMOS, vam contactar amb un grup d'allà i començarem, per tant, de moment, fent això. És a dir, la part de formació de professors, sense cap pressa, com vam començar aquí, sense cap pressa, molt en petit. I repeteixo, no nosaltres anant allà i ara us fem això i us ensenyem com se fa, sinó nosaltres portant el nostre background, amb gent d'allà que coneix la zona, perquè no hi ha cap zona que sigui igual, i per tant la idea sí és començar en petit i en funció de com es vegi, de com es visqui, de com la gent d'allà ho vegi, doncs fer-ho créixer d'una manera orgànica, sense pressa, però esclar, tampoc sense parar. Ja veieu que aquí ha anat creixent any rere any, però ha anat creixent al ritme que nosaltres creiem que ha de créixer, que és aquest orgànic. Perfecte. En principi no hi ha cap altra pregunta. Si voleu vosaltres acomiadar... Sí, espera un segon. En Jordi Bordes, del Punt Avui, es comença a veure un salt dels alumnes de Tempo a la programació teatral de temporada alta. A veure, el projecte Tempo, Arts i Formació, nosaltres no el fem perquè hi hagi més públics als teatres. És possible que d'aquí uns anys, d'aquí 10 anys, 15 anys, 20 anys, això faci, segur, que hi hagi més públics als teatres. Però l'objectiu nostre no és aconseguir públics. L'objectiu que tenim des de la Fundació Ciutat Invisible és aconseguir, queda petó, amb colors, però no, aconseguir ciutadans més formats. Aquest és el projecte, la base del projecte és aquesta, és a dir, donar una cosa que no es dona i que en aquest moment hi ha a tota Europa s'és conscient que és una cosa que s'ha de donar, és a dir, una formació més completa que no vol dir res més que donar un imaginari comú a una societat que és el que d'alguna manera la cohesiona. Això d'una banda. De l'altra, sí, però, que a temporada alta hi ha molta més gent des que hi ha Tempo, entre altres coses heu de pensar que a banda de tot el que hem dit, és a dir, dels espectacles que es fan a escoles, de les formacions, del torneig de dramatúrgia, etc. A banda d'això, les nenes i els nens de les escoles i instituts, o nois i noies, el que també fem és convidar-los a veure alguns espectacles de temporada alta o, per exemple, com que hi ha moltes estrenes aquí, hi ha molts assajos generals. Els assajos generals normalment s'hi posen persones perquè el que volen els actors és veure què passa. Doncs això és una de les coses que sí, això sí que fa que hi hagi molta més gent jove de temporada alta que hi són. Ha sortit també alguna gent que havia estat els primers anys de Tempo que s'han integrat ara en el grup Artèria, que és un grup que tenim per a joves. Però repeteixo, l'objectiu del projecte de la Fundació no és crear públic, això en tot cas en serà una conseqüència, sinó que l'objectiu és intentar que es doni a la nostra ciutat, a la nostra àrea, una formació més completa. Perfecte. Bueno, ara sembla que sí que no hi ha cap més pregunta per part de la premsa. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, moltíssimes gràcies a tots. Gràcies a en Miquel Molins de la Fundació Banc de Sabadell per acompanyar-nos, en Salvador Sunyer, la Núria Martínez de l'Escola Pia de Salt, que ens ha explicat amb tant d'entusiasme la seva pròpia experiència, i l'Estel Soler, que ens ha gravat aquest vídeo que podreu veure complet perquè us l'enviarem, com acaba d'explicar ara mateix en Salvador. Moltes gràcies a tothom
i, en fi, comença la 5a convocatòria de Tempo. Gràcies.